Catalunya està orfa de grans esdeveniments. Plànol esportiu, només per escutar un gran esdeveniment va ser la marató a l'aeroport de fa uns anys. Problema és que no se sap qui va guanyar i varen voler repetir la prova, però a la Junquera. Resultat, fiasco total, perquè l'organitzador, a l'hora de donar els premis, no se va presentar. En el terreny tecnològic, només per escutar un gran esdeveniment és el Mobile World Congress, però tothom sap que això és una puta estafa. El Mobile World Congress és un pleonasme en tota regla, és com dir sorpresa inesperada o pujar amunt. Com has de fer un congrés mundial en un lloc determinat de coses mòbils. I jo crec que aquests encara no coneixen el Zoom. A més, que putes, que aquí els congressistes venen a moure altres coses, caguen judes. Hi ha altres esdeveniments que passen més desapercebuts si no els hi feim molt de cas. És per això que jo he decidit organitzar anualment, o cada quan me passi per allà, les Olimpiades catalanes, que serviran per premiar aquella gent que els me toca. A la categoria eren 7 que l'aguantaven i encara pixava tort, primer premi per Nada Colau i els seus assessors. A veure, que si vols una ciutat neta, no importa que la convertesquis en un catàleg de pantons, saps? A la categoria te pegaria una galtada en sa mà Perdó, a la categoria te pegaria una galtada en sa mà d'espixar pel jutge Guevara, pel seu afany de protagonisme al voler fer els dos personatges de la pel·lícula No me chilles, que no te veo. També se li ha donat un accèssit a la categoria No hi veus dos de Montonasa. A la categoria Vols sa merda i no arribes a pet per en Pere Aragonès, qui mos ha recordat aquesta mateixa setmana que el partidisme és l'autèntica fuga de ruta del procés català. Aixecar-se d'una taula de negociació en la salut dels catalans en joc és com aixecar-se de la taula de la sogra en el dinar de Nadal. S'has de tenir ben quadrat. Menció específica per a tots els partits independentistes dins la categoria 40 anys de puta i encara no saps remenar el cul. Ja per acabar la categoria Salut i feina i un bon forat per guardar feina per en Joan Carles, el rei emèrit. I fins aquí els premis de l'edició d'enguany o d'aquesta setmana, vés a saber. Anem a seguir després si no, aquest flaire és el que me pens. Podries passar un poc? Ei, tireu! Ei! Tu he dit. Bona oloreta, eh? Ja te diré què tal, eh? Au! Bé, me'n vaig relaxar-me un poc, que això dels premis m'ha estressat molt, eh? Au!